Et presentem Musicplan, la primera agenda competencial per a escoles de música i conservatoris. Musicplan es basa en 4 eixos fonamentals. En primer lloc, el pacte educatiu. Al començament de cada trimestre, el docent estableix objectius d'aprenentatge i criteris d'avaluació amb els seus alumnes i els comparteix amb les famílies buscant l'implicació de totes les parts, perquè és un factor clau per a l'èxit educatiu. En segon lloc, la planificació. Funciona per reptes musicals setmanals i és l'alumne qui fa el seguiment de la seva pràctica instrumental. En tercer lloc, l'avaluació. Abans de la classe, l'alumne avalua la seva dedicació a cada repte i en acabar la sessió lectiva o audició es fa una avaluació individual o col·lectiva. Recordem que l'autoavaluació ens ajuda a progressar més i millor. Per acabar, destaquem la tertúlia dialògica, un espai per fomentar la reflexió i el debat sobre diferents temàtiques i obres, afavorint el sentit crític, el treball de grup i l'autonomia d'aprenentatge. Musicplan, l'agenda musical que tothom vol tenir.